Bona tarda, tornem a ser per aquí. Us ho prometo, canviarem la càmera algun dia d'aquests, val? En fi, no sé si valen gaire les meves promeses. Jo crec que sí, jo crec que sí. Aleshores, bé, esperem que sigui ben aviat. Esperem que sigui ben aviat. Eh? Avui, mira, són dies d'aquells que no saps ben bé què fer i acabes fent un vídeo d'aquests. I dius, ostres, l'Albert ja comença a xerrar sense dir res. És un gran polític, eh? Té cosa de polític, eh? Ens fotrà aquí un rotllo de 20 minuts i no ens arribarà a dir res. I és molt probable, perquè només tinc 2 punts escrits aquí, més els punts que... Però no hi ha ni cap mena de contingut, ni frase escrita, ni res. Aleshores veurem a veure què acaba sortint. Aleshores, doneu gràcies que estic avorrit i que faig aquests vídeos, perquè si no, no els faria. I crec que són importantíssims. Bé, deixeu-me organitzar una mica tot això. A veure, el primer punt que he escrit avui, mentre prenia un cafè de tarda en un lloc que fot pràcticament un any que no hi vaig. Bueno, hi vaig anar fa unes setmanes amb una catalana que em va venir a visitar. Bueno, va venir a visitar Reykjavik o Islàndia. En fi, es van fer amics. El tema, cultura o caràcter, films. Ahir vaig estar parlant amb, amb l'Ignasi llargament, perquè clar, s'ha d'anar reorganitzant d'alguna manera o altra el que és el primer canal, o, o com recapitulem i reconduïm tot això que són les tertúlies del primer canal. Aleshores, tenim feina, i amb totes aquestes converses que anem tinguent per anar detallant temes, va aparèixer el tema dels films. Jo, òbviament, li foto sempre conya, i bueno, el tema és que jo vaig acabar dient doncs, que el que necessiten els catalans és pel·lícules de sang i fetge, no? D'acció, de guerra, en fi, d'explosions, coses d'aquestes, m'entens? Una mica perquè, ostres, perquè s'activin d'alguna manera, no? Perquè no va sortir en el moment de la conversa, però sí que és veritat que l'Ignasi em va dir, ostres, jo sóc més d'un altre tipus de pel·lícula, no? I jo vaig preguntar, a veure, quina t'agrada més, el Batman, el Missió Impossible, el Matrix, el Senyor dels Anells, i vas dir, res de tot això, no podrem anar al cinema. Junts, molt bé, ja em va bé, eh? Um, però, clar, jo li vaig dir, bueno, jo estava mirant allò del prime time, el tinc, i dir, a veure quina pel·lícula li pot anar bé. D'aquí va aparèixer, doncs, com era aquella pel·lícula, la de... Bueno, una d'aquestes britàniques de... En fi, ara no me'n recordo. Imagineu-vos si està ben preparat. Però, bueno, d'aquestes romàntiques, de... En fi, de drama, no?, d'aquí i allà. Bueno, ell crec que és més rotllo Woody Allen, no? I jo crec, i al final li vaig enviar un àudio a ell que estava fent conya, ja fotrem molt d'humor en pel·lícules doncs, de caire bèl·lic, perquè al cap i a la fi els catalans tenim una història excepcional i la història es decideix en els camps de batalla, la majoria de vegades. No sabem si ara també, segurament hi ha camps de batalla, virtuals també, però diguem que necessitem doncs, pel·lícules rotllo Braveheart, El Patriota i 300, no? També. Amb un toc d'humor, potser no tan dramàtiques, no? No tant de la llagrimeta, no? Tot i que hem d'aprendre molt dels americans, eh? Um, I vam acabar recordant que hi havia la pel·lícula aquella del Tirant-lo blanc, que ell va dir que el que va veure, que eren com talls, jo tampoc l'he vista sencera, l'haurem de trobar en algun lloc, o que ens la passin per TV3 algun dia, perquè és que no sabem si l'ha vist ningú. El que, doncs, ell va dir que estava bastant ben fets, els talls que va veure. Jo recordo algun tall i estava bastant bé. Crec que vaig veure el tràiler, estava bastant bé. Um, però clar, els catalans parlaven català de València, no? Per allò d'en Joanot Martorell, que hauria de ser valencià i tal, segurament. Però bueno, per tocar els collons, bàsicament, vam arribar a la conclusió que era per tocar els collons que havien fotut aquell accent, no?
En fi, això queda entre nosaltres, que som els quatre gats que ens escoltem, i ja està. Però bueno, avui també parlant amb la Rosa Canela, eh, li he acabat dient en un àudio, dic, ostres, clar, som quatre gats, però no, som quatre gats, però els quatre gats que som és perquè som molt tossuts. Però no som quatre gats, ja coneixem a molta gent, i hi ha gent que són gent molt enfeinada, gent que no tenen ganes d'escoltar certes coses, no? I que no estan a dins del grup. De fet, la Rosa Canela ha marxat fa uns dies enrere perquè hi ha gent que no pot suportar que es diguin certes coses sobre certs temes. I ja està. Bueno. El nucli dur de l'Infocat és gent que s'ho aguanta tot. Val? Però el punt clau és que gràcies a la gent tossuda ens n'acabem en sortint. Val? I els tossuts coneixem a molta gent que no està a dins de l'Infocat. Molta gent que ha arribat al moment, faran la feina, no diran res a ningú i ja està. Aleshores, bé, que tothom es quedi tranquil. Els braços de la gent que estem allà dins són molt llargs i molt suaus, molt amigables, diguem. Aleshores, en fi. Llavors, tema de notícies. Avui ha aparegut la notícia, bueno, l'he acabat llegint. Jo pensava que s'havia acceptat el 5%, que els espanyols havien acceptat el 5% del pressupost dedicar-lo a la OTAN. Més s'ha vist aquest senyor posar-se nerviós, no? Que crec que era el representant d'Holanda, o jo què sé. En fi, tots aquests personatges que són, primerament, són actors. El Reagan era un actor, va acabar de president. En Trump és un showman, ha acabat de president. El de Llonses, el Zelensky, era un humorista, un showman, un ballarí. President i, bueno, militar, tu, amb solapes i tot, m'entens? Les solapes ho dic perquè, aquells que no ho sapigueu, els rangs militars en l'estructura comunista es comptabilitzava en base al nombre de solapes o de butxaquetes que hi havia. Com més solapes i butxaquetes, doncs més rang tenia el personatge en qüestió. Aleshores, bé, tot està connectat. I ja que parlem de defensa i cos de militars, doncs això és important. Pensava aleshores que s'havia acceptat el 5%, bueno, finalment doncs s'ha acceptat el 3,5%. Bueno, catalans, estareu militaritzant l'estat espanyol, que no només no es defensarà ni a si mateix, anirà a defensar guerres a no se sap on, però bueno, la sort que tenim tots plegats és que com que ja no hi queden catalans a Catalunya, doncs només podran enviar-hi nouvinguts, com els catalans que dèiem d'en Pujol de l'anterior vídeo, catalans de tota la vida, catalans que viuen i treballen a Catalunya. Perquè, clar, els catalans que sobreviuen a base de paguetes compten com a catalans, perquè no és el mateix sobreviure que viure, I no és el mateix treballar que ser subvencionat. Aleshores, és un detall important. Entengueu la ironia i l'humor, sisplau, perquè els catalans som els que hem d'entendre la ironia i l'humor. Tots aquells que ens miraran i es prendran seriosament les nostres conyes no són res més que espanyols que volen tombar-nos. Vinga, que ja us he caçat a tots plegats, tant els uns com els altres. Massa temps lliure que tinc, i a veure si algun de vosaltres desperta prou com per fotre la feina, perquè si algú fes la feina no l'hauríem de fer altres. Entès? Bueno, a veure, mirem 9 minuts. Avui sortirà un programa una mica curt i potser serà positiu. Bueno, quina conclusió? Què hem de pensar de tot plegat? Potser no hem de pensar res, només hem de gaudir del silenci una mica, oi? Aquí plou, potser demà sortirà el sol. En fi, nois,
És un regal, és un silenci, sense haver de pensar gaire, sense haver de parlar de res. Anar fent minuts. M'hauria d'estar així com 15 minuts més per fer el vídeo de 25. Però, bé, pensem en els valencians. Donem-los un minut de silenci als valencians, si no els hi hem donat ja, per totes les víctimes de la Dana de fa uns mesos enrere, que sembla que ja ningú en parli, no sabem si hi ha fang o alguna altra cosa als carrers de València i Rodalies, no sabem com està el Mar Menor, en fi, un record per al Regne de València, per als valencians catalans i els catalans valencians, i en fi, jo crec que avui tallarem el vídeo per aquí, ara aquí. Demà, si se'ns acut alguna cosa més interessant, la deixarem dita, vale? Una forta abraçada i gràcies.